Benvinguts al Teatre de Sarrià. L'espectacle és a punt de començar. Preguem, posin els seus telèfons en silenci. Els recordem que no es poden fer fotografies amb flaix, ni menjar, ni beure dins de la sala. Moltes gràcies i gaudeixin de l'espectacle. È la sera dei miracoli, fai attenzione. Qualcuno nei vicoli di Roma con la bocca fa a pezzi una canzone. È la sera dei cani che parlano tra di loro, della luna che sta per cadere. E la gente corre nelle piazze per andare a vedere. Questa sera così dolce che si potrebbe bere, da passare in 100.000 in uno stadio. Una sera così strana e profonda che lo dice anche la radio, anzi la manda in onda, tanto nera da sporcare le lenzuola. Què molesto? Passava per aquí i he pensat de pujar. Mala idea, doncs. Ja ho saps que als matins treballo. I just ara he d'acabar un article, estic molt nerviosa. Però entra i seu al sofà. Ai, sí, m'encanta aquest sofà. És tan tou quan vivia aquí i ja tot el dia. Ai, com fa que vaig marxar? Un any? Sí, com a mínim. Recordo que era abril. M'havies clavat unes quantes bufes, no sé ben bé per què, per alguna cosa que t'havia irritat. Vés a saber. Recordo que vaig fer la maleta en 5 minuts. Tu no em vas dir pas que no marxés. No et vas ni moure. Ni tan sols em vas ajudar a baixar la maleta escales avall. Veig que encara tens aquesta vella màquina d'escriure, aquesta vella andròmina. Com és que no et compres un ordinador? Ai, em trec les sandàlies, no t'importa, oi? Ai, són maques aquestes sandàlies, Maques i pudentes. Ai, m'ha sortit una butllofa al taló. Què tens, una tirita? No. Tot el matí que volto, m'he de buscar feina. Tinc mal de cap i m'ha vingut la regla. Tinc una butllofa al taló i tinc la regla. Bueno, no pot estar pitjor. Què tens, una aspirina? Què n'has de tenir en aquesta casa? Mai un té el que necessita. De què va l'article? Del cor marí. El cor marí? I què és el cor marí? Però en quin món vius? Que no ho has vist a la tele, als diaris, aquell cor marí empastifat de petroli els dies de la Guerra del Golf? Era un cor marí? Aquell ocellot que sortia de l'aigua, tot negre, tot empastifat? Però la Guerra del Golf ja fa temps que va acabar. I de què vols explicar dels cors marins? La guerra no s'ha acabat, perquè les guerres no s'acaben mai. De les guerres es poden dir sempre moltes coses, dels desastres, dels cors marins, de les tortugues marines, de les foques, de les balenes, dels animals que pateixen per culpa dels homes, de les espècies en vies d'extinció, dels mars que es tornen cada vegada més inhòspits, dels boscos de l'Amazones, que cremen. Però com surts de bon matí amb unes sandàlies daurades? Ai, perquè m'encanten les sandàlies dorades.
al matí, al vespre, au. Tu escriu el teu article, espavila't, que jo mentrestant descanso i et miro. I tu? I tu per què vas en pijama? M'haig de planxar els pantalons. No m'agrada posar-me uns pantalons per planxar. Ah, doncs si vols te'ls planxo. Tu, quan estaves amb mi, no m'havies planxat mai ni un mocador. I la teva roba la portaves a la teva mare perquè te la planxés. Has de planxar. Doncs ara planxo. M'he après. La meva germana em deixa sempre una pila de roba per planxar. Té 2 fills petits, treballa, però em manté. Jo no treballo. I ta mare? Que no planxa ta mare? Ai, ma mare és morta. Què dius? I quan es va morir? Fa 2 setmanes. Un infart. No ho sabies? Va sortir una esquela al missatgero. No llegeixo les esqueles. Em sap greu. T'hauria trucat. La meva mare no et podia sofrir perquè em pagaves. Sempre deia, fa molt de progri pacifista i després et pega. I saps què? Jo en el fons no em desagradava que em paguessis. Aquell vespre, quan baixava la maleta escales avall, tenia moltes ganes de tornar enrere. Pensava que em cridaries, però res de res. I aquest matí, m'he barallat amb la meva germana, però no ens hem pagat, Però l'he odiat. I ella m'ha odiat a mi. Vols saber per què realment he vingut aquí, a casa teva? Per veure la teva cara. Una cara amiga i un rostre estimat. I també era una cara amiga i un rostre estimat quan em pagaves. Plorava quan em pagaves, però dins meu també tenia ganes de riure. És estrany, oi? Jo em sembla que sóc una dona d'abans, com la teva màquina d'escriure. M'agraden les bufes, m'agraden que em peguin. Ja no hi ha dones així. Sóc una espècie en vies d'extinció. Potser sí. No puc tornar a viure aquí, oi? No ho vols? No. Ni tan sols per intentar-ho de nou? Un temps? No. Mira, ara no estic sola. Estic amb una noia. Una noia? I on és aquesta noia? Allà, que dorm. Altres vegades havia vingut aquí, no hi havia cap noia. Fa poc que està amb mi. Una setmana. I us va bé? Sembla que sí. Ho entenc, però ella tampoc et planxa els pantalons. Te'ls has de planxar tu. No tens mai sort. Sempre et toquen noies que no et planxen els pantalons. Jo, ara en sé. Massa tard? Sí. Però deixa'm que estigui aquí una estona. Si es desperta aquella d'allà, ja li diré que estic cansada, que se m'ha mort ma mare. Estic malament. No hi vull tornar amb ma germana. No sé on anar. Sento que em pesen els peus, que em pesen els ulls i que em pesa l'esquena. Em sento tota empastifada, com aquell cor marí. Com si em rebolqués dins d'una gran bassa de petroli. Escriu el teu article i digue'ls que de cors marins hi ha per tot arreu. Que tens aquí un aquí a casa teva, tot empastifat. Creus que arribaré a alçar-me d'aquest sofà? No, mai. Ai, que em roda el cap. No, estic empastifada. No em
tens una mica de conyac? Què n'has de tenir? No hi ha mai res. En aquesta casa, mai res. Qualcuno nei vicoli di Roma ha scritto una canzone. Per portarci